una petita presentació d'ell. És professor, periodista, escriptor i activista sindical i polític. És doctorat en Filologia Catalana amb la tesi Josep Llunes, la literatura obrerista i la construcció de l'anarquia en català al segle XIX. No el podem posar en una casella, el Jordi. Mireu, es pot dir que és anarcosindicalista, antimilitarista, independentista i que estén la seva acció pel Camp de Tarragona amb ramificacions al Priorat i al Baix Penedès. Crec que més que posar en valor els istes i els ismes en què se'l pot definir, és millor posar en valor la seva persona, atès que és una bella síntesi, bella en ve alta, una bella síntesi dels qualificatius que he esmentat. Avui ens parlarà de l'any Joan Fuster. Diuen d'ell, diuen, de Joan Fuster, que sempre estava disposat a actualitzar els valors de la raó i el diàleg en llibertat, contra el dogmatisme i l'opressió. I el mateix Fuster deia, parlant de política, perquè el Fuster, com a assagista, va parlar de tot. Parlant de política, va dir, i penso que és una cosa que ens toca una mica de prop, cal no oblidar que tota política que no fem nosaltres serà feta contra nosaltres. Jordi, tens la paraula. Bé, és molt llarg fer una xerrada sobre Joan Fuster, no patiu, que no m'allargaré més enllà del necessari, i tampoc no parlaré de l'any Fuster, perquè de fet l'any Fuster doncs, se celebra enguany perquè Joan Fuster va néixer el 1922. No té més importància això. Aquesta ximpleria que ens ha agafat de celebrar el centenari, els 50 anys, els 30 i no sé què, no té més importància que el fet de que ara tenim una data redona. Perquè realment a Fuster el podem llegir sempre. I de fet, si haguéssim de parlar d'algun moment de Joan Fuster, hauríem de parlar d'un any en què va publicar aquests tres llibres, que són el resum del seu pensament nacional, tot i que a continuació us explicaré que per mi Fuster no és important pel tema nacional, i algú dirà, ostres, però si Fuster és precisament un teòric de la nació, doncs bé, aquesta part és molt important, però us ensenyaré després que hi ha una altra part molt oblidada seva i que jo crec encara molt més destacada. I no és tampoc la part filològica, que també és destacadíssima, tant pels assajos sobre la literatura medieval valenciana com el seu llibre sobre la literatura catalana contemporània, que va resituar autors que abans d'ell tenien importància però no estaven situats al lloc que segurament els tocava. Un d'ells, Salvat Papasseit. Començaré, però, per la part nacional. Fuster, que neix el 22, comença a situar-se dintre d'un món diferent a aquell que li ve per família quan se'n va a València a estudiar. Per què? Doncs perquè ve d'una família que bàsicament és carlina, de dreta espanyolista fins al final. El seu pare serà el reconstructor de bona part de les imatges de les Mares de Déus i dels Sants de bona part de l'Horta Valenciana, perquè a banda d'això treballa la fusta, però a banda és el primer alcalde franquista de la seva ciutat, del seu poble gran, com diu algunes vegades, de Sueca. Per tant, per aquesta banda, diguéssim, no hi ha massa a dir. És a dir, és una família d'ordre, és a dir, de dretes, espanyolista fins al final, i en molts casos no antivalencianista, però aquest tema no els importava massa. Però Fuster se'n va estudiar a València i entra en contacte amb diversa gent que a València està intentant començar a construir una literatura catalana diferent des de València. Diferent vull dir que ja no és renaixentista, que no és aquella literatura encarcarada de final del XIX que es va allargar durant bona part del segle XX, sinó que és una literatura que intenta ser moderna. És un grup que tampoc no aconseguirà ben bé això, però dintre d'aquest grup, quan ell començarà a anar a les seves tertúlies, destacarà moltíssim.
aplegarà molts llibres escrits en català que encara es mantenen dintre la ciutat de València als anys 40, perquè hi ha moltes llibreries de vell o senzillament llibreries que han guardat els llibres a partir de l'any 39, però els venen quan se'ls demana, i amb aquest bagatge de llibres anirà tornant cap a Sueca, i fent fortuna amb allò que el seu pare li diu, que és que s'ha de treure una llicenciatura que li permeti doncs, mantenir els privilegis de la seva classe, en aquest cas, evidentment, doncs, dret. I sense voler acaba tenint estudis de dret, sense voler, perquè ho diu constantment, no li interessa per a res, i tot i que posa un despatx d'advocat, fa poquíssima feina com a advocat. Paral·lelament, però, comença a construir un pensament intel·lectual que dintre dels països catalans ha passat moltes vegades això, que no té un antecessor, és a dir, que és completament original. Completament és massa atrevit de dir, però és molt, molt original. Així com Ramon Llull no tenia ningú que hagués fet filosofia en català ni en cap altra llengua romànica abans d'ell, i es va haver d'inventar una sintaxi per poder parlar de temes que es parlaven només en llatí, doncs Fuster comença a escriure, primer que res, un diari, recordeu-se'n d'això perquè després hi tornaré, que no publica, evidentment. Estem a començament dels 50 i no es publica l'obra que conté idees com les d'aquest diari. Paral·lelament comença a enviar cartes, no a Barcelona, que seria allò que algú pensaria que podria ser la capital dels països catalans, sinó a Mèxic, als llocs on els intel·lectuals catalans que han marxat al 39 estan construint un pensament, en aquest cas evidentment republicà, catalanista, que és completament diferent al que ell veu al seu voltant. No són aquest grup Torres, aquest grup d'aquesta gent que tenen molta bona voluntat però que no escriuen tampoc d'una forma massa encertada, exceptuant dos casos. Un d'ells que acabarà sent un dels blaveros de València, que es diu Xavier Casp, és a dir, un senyor que jo us recomano, si trobo llibres seus, que el llegiu, perquè és molt bo escrivint, tot i que després serà la bèstia negra del catalanisme a València. Però tot i així, és un magnífic escriptor que la literatura catalana hauria de reivindicar com a tal. Però com que a vegades tenim aquestes manies d'atrevir-nos a reivindicar a Llorenç Villalonga, que no era falangista, però diguéssim, tirava molt cap allà, i en canvi no el Xavier Casp, que tot i que era doncs blavero del cap a la mèdula, té una primera part que és literàriament molt potent, doncs com que ens passa això, doncs no el reivindiquem. Fuster doncs comença a parlar amb aquests intel·lectuals republicans catalans que estan a l'exili, i curiosament les publicacions de l'exili català comencen a publicar amb un personatge que té molts pocs anys, que a més ve de Sueca, i que comença a parlar, clar, el lògic és parlar amb aquestes publicacions sobre l'exili, la literatura catalana i no sé què més. Bé, comença a parlar de coses com, per exemple, una frase, una paraula, unes paraules que donen nom a un dels seus llibres, el descrèdit de la realitat, és a dir, com l'art s'enfronta a la reproducció de la realitat. És a dir, parla de pensament, en aquest cas estètic, que alegra molt les revistes de l'exili, i obre una mica el compàs d'allò que s'inclou dintre d'aquestes revistes. No es parla només del record dels anys 30 o d'abans, sinó que es parla, en aquest cas, de pensament. I aquesta característica l'estén al llarg de la seva vida. Va publicar moltes altres coses, però arriba un any, deia això abans, no?, que el 22 és l'any que estem celebrant el centenari, però segurament l'any més important és el 1962, perquè l'any 62 publica aquests tres llibres, que són, això d'aquí és un pamflet, que a més guanya el premi a l'Aplec de Paret Delgada, d'aquí de la Selva del Camp, es diu Qüestió de Noms, és una impugnació total a la construcció nacional catalana, dient que això que tenim aquí al davant, que són els països catalans, i que ell defensarà tota la seva vida com a espai nacional propi, caldria anomenar-ho Catalunya. Això li genera, diguéssim, és un provocador, encabat, li genera, diguéssim, amics i enemics, però quan apareix el següent llibre, que és Nosaltres valencians, que de fet és una petició, Jaume Vicens Vives li demana que faci
alguna cosa semblant a Notícia de Catalunya, que és l'explicació de la construcció nacional catalana des del Principat, des de les quatre províncies. Ell escriu Nosaltres Valencians, que segurament és el llibre més important de tot el catalanisme del segle XX, sense... Bé, segurament no, és el llibre més important, perquè és un llibre molt d'història, però explica de per què no es va poder construir una nació de Perpinyà fins a Alacant en el seu moment, per què la burgesia va fallar en el moment en què hagués pogut fer aquesta feina a començament del segle XIX, però sobretot el que diu és que tot això al segle XX es pot trencar i solucionar. I de fet la seva vida és directament la continuïtat d'això. Aquest llibre és el llibre que comença a moure primer desenes, després centenars i després milers de persones, sobretot del País Valencià, mostrant equips culturals, que en deia el seu voltant, sobre, per exemple, prehistòria, sobre folklore, sobre història. Tenim molt clar que allò que estan fent és, hi ha de partir sempre, no només, diguéssim, de les ganes de ser, sinó de fets objectius. Intenten ser, entre cometes, científics socials, si és que això existeix d'alguna manera. És a dir, no és només opinió, sinó sobretot és pensament objectiu. Això entre moltes cometes, perquè dintre del món del nacionalisme i dintre del món de la cultura, parlar d'aquests termes, diguéssim, és una mica estrany. Ara bé, el llibre que suposa la bomba total és aquest, que aquest és una edició posterior, és un llibre més doble, que de fet es diu El País Valenciano, aquí està canviat el títol, se li posa Viatge pel País Valencià. Us el recomano encara ara, que si aneu al País Valencià alguna vegada, i evidentment no busqueu mapes de carreteres, perquè aquí... Això està aquí del 62, però si busqueu una interpretació del territori, una interpretació de com funciona el territori, llegiu aquest llibre, perquè és un llibre encara avui magnífic. Què va passar? Que Fuster estava obrint un espai que l'estat espanyol no podia permetre, perquè estava obrint un espai que feia proposar una nació catalana, i catalana aquí també és una paraula que la podem posar en dubte moltes vegades, que anava de Perpinyà fins a Alacant i de Fraga fins a Mahó. I això li suposava un problema encara més gran del que tenia, tenint doncs, la Catalunya que volia ser autonòmica o alguna cosa més. L'atac va vindre, evidentment, amb l'excusa d'aquest llibre, perquè aquí tenim un atac. Un atac que com a principatins, o qui estava en aquell moment allà, no va saber, diguéssim, contestar. Quan tot això va arribar al moment de la transició, en què a València es fan manifestacions de centenars de milers de persones defensant el País Valencià i un estatut igual que el que tenia Catalunya, en què hi ha debats al Congrés Espanyol parlant sobre la possibilitat de federació entre comunitats autònomes, des del Principat no va haver una resposta, la resposta que alguns esperaven que hi hagués. I l'Estat sí que va treballar a fons. Rieu-se'n de la repressió d'ara. Fuster va ser assenyalat com a instigador, evidentment, i a casa seva van fer dos atemptats amb bombes que anaven a matar-lo, a ell i al seu voltant, i aquí va començar una cosa que no surt als llibres d'història, ara comença a sortir-hi, que es va anomenar popularment la Batalla de València, i que va consistir en què l'extrema dreta espanyolista, amb tota l'extrema dreta franquista, va atacar sense cap mena de pietat qualsevol, no procés independentista, no, qualsevol reivindicació nacional valenciana que inclogués el mar dels Països Catalans. Però a més, al seu costat hi va haver tot l'Estat. L'operació va ser llarga, de fet es va allargar fins pràcticament fa uns 20 anys, les conseqüències d'aquest Partit Popular estan tant temps manant dintre de València són conseqüències, no és la causa del tema, i va acabar amb coses com, per exemple, l'atac directe a la processó cívica del 9 d'octubre per part de pistolers amb pistola a la mà,
en què la policia nacional el que feia era apartar-se i deixar que gent organitzada agredís i pegués directament a l'alcalde de València, que es deia Ricard Pérez Casado, i que era un senyor del PSPB, del Partit Socialista del País Valencià, que com tots els partits d'esquerra del País Valencià defensava el marc del País Valencià, però també la federació posterior dels Països Catalans. El PSPB, que va acabar dintre del PSOE, evidentment. Això va passar en aquell moment. Fuster va continuar, però, la seva construcció intel·lectual, que no s'atura, evidentment, amb aquests tres llibres, tot i que el seu pensament nacional està recollit aquí. I també us recomano que el llegiu, perquè la construcció de la nació, des del seu punt de vista, és una construcció que no és ni ètnica, ni folclòrica, ni cap d'aquestes acusacions, diguéssim, que es poden fer a alguns determinats nacionalismes. De fet, ell defensa una nació construïda damunt de la llengua, amb coneixement del passat, perquè diu precisament que qualsevol persona vinguda de qualsevol lloc del món pot aprendre aquesta llengua. I, per tant, no els catalans, els valencians, no han de ser els fills de catalans o els fills de valencians, sinó les persones que decideixen lliurement, ja sigui per herència o no, forma part de la comunitat catalana, en aquest cas dels Països Catalans. Fuster, per tant, construeix tot aquest pensament. No és la primera persona, sí que és el més destacat, però no s'acaba aquí el seu pensament. Paral·lelament, construeix tota una revisió de la literatura catalana medieval, que és importantíssima, i també, com he dit abans, aquesta nova visió damunt de la literatura catalana contemporània, que situa dalt autors que fins a ell havien estat o menys tinguts o no tinguts en compte. Però ara vaig a la part final, que és la primera. Perquè Fuster, us he dit abans, que va escriure uns dietaris. Aquests dietaris no van ser publicats ni el 52, ni el 53, ni el 54, perquè no havia lloc per publicar-ho. Bueno, ho hagués pogut publicar a les revistes de l'exili, perquè allà va publicar moltes coses així. Però aquests dietaris avui els tenim publicats. I no són el més important, però jo crec que és importantíssim de llegir-los. Hi ha molts textos, són molt llargs, però entremig d'aquests n'hi ha alguns d'aquests que et fan aturar i veure que el personatge no és un personatge només, diguéssim, d'un pensament així, sinó que bàsicament és un personatge que el que es dedica és ell mateix, a quan té una cosa així, posar-se en dubte per intentar obrir-la i preguntar-se més coses que no s'havia preguntat al començament quan havia fet les primeres respostes seves. De fet, aquest llibre que teniu, els altres valencians, té un pròleg que és divertit, llegit ara, perquè diu: quan jo vaig començar a interessar-me pel País Valencià, pels Països Catalans, buscava algun llibre que m'expliqués la història d'aquest país i no el trobava enlloc. I aleshores em vaig haver d'encarregar de fer-lo jo. I finalment escriu el llibre. Però no és només un llibre d'història, és un llibre també d'economia, de geografia i també un llibre sobre la nació. Quina nació construeix? Ja ho he dit abans. Una nació creada sobretot a partir de conceptes d'agregació en què no hi ha, diguéssim, un punt en què no pugui haver-hi catalans que pot haver-hi catalans que no hagin nascut aquí, perquè la catalanitat és sobretot una decisió amb coneixement de causa, és a dir, amb coneixement d'allò que abans hi ha hagut aquí. Però no és només conseqüència d'una ocupació militar de Jaume I damunt de València o de Palma o de les Mallorques senceres, sinó que és directament la decisió de les persones que viuen en cada un d'aquests territoris per acabar constituint aquesta comunitat catalana que ell proposa, aquesta comunitat catalana àmplia. Què diu el 50? Doncs, per exemple, elogia la desobediència. Hi ha un text que no té títol, perquè és un dietari, un text llarg, que comença dient que sovint les persones que viuen només per obeir acaben desentenent què és la llibertat, perquè la llibertat, per ell, és precisament decidir-ho tot. Decidir-ho tot tenint clar que aquelles parts de la llibertat més interessants són aquelles més no permeses des del poder. I per això
Cada cop que els poderosos miren al poble decidir coses, comencen a tremolar. I acte seguit, el que acaben fent és reprimint-los, xafant-los i fent-nos callar encara més. Però sempre, sempre, sempre hi ha algú que acaba desobeint. I quan es desobeeix a un poderós, comença l'espai de la llibertat. El text ha estat explicat a la contemporaneïtat com només un text contra el franquisme, i és mentida absoluta. Si seguiu els aforismes de Fuster al llarg de tota la seva vida, sense que ell fos un antiautoritari, perquè no ho era, ni un llibertari, ni un anarquista, està clar que no forma part, diguéssim, del pom de dalt del poder. Fuster hagués pogut ser, segurament, el valencià més destacat i més honorat durant la part final de la seva vida, i veient el desastre que suposava en bona part la transició i les seves conseqüències, l'Estatut d'Autonomia de Catalunya, el País Valencià, la mateixa llei d'ús del valencià, que va criticar però va lloar alhora, perquè la criticava durament perquè no era el que ell proposava, però la lloava alhora perquè deixava un petit espai per primera vegada a la història per tal de poder utilitzar el català de forma pública. Però la part final de la seva vida la passa a casa seva, pràcticament tancat a casa, debatent amb els seus amics i amigues, que eren multitud, i que a més debatien cada dia. Fuster és, diguéssim, el símbol de les tertúlies diàries, constant, d'aquestes que duren des de les 8 de la tarda fins a les 6 o les 7 del matí, però sense intervenció pública, perquè la seva decepció davant de la política convertida precisament en construcció d'aquestes autonomies, d'aquest estat espanyol que ell no demanava per a res, el porten, diguéssim, a aquest tancament i aquesta separació del seu voltant i a la no intervenció. Després de que als anys 60 havia estat cremat públicament, quan publica el País Valenciano, a la plaça Major de València fan una falla portàtil amb el seu cap, li tiren gasolina i li foten foc. Però és que acte seguit, uns anys després, li posen dos bombes dintre de casa mateix. I no només això, sinó que els seus amics són agredits, tot el seu voltant, sobretot el de les llibreries, és atacat, és cremat, igual que a Catalunya, però amb moltíssima més intensitat, perquè a més hi havia una cosa afegida, que és això que he dit abans, que és l'absoluta impunitat. Avui podem dir-ho amb totes les lletres, podem dir com Suárez va permetre que això es produís, perquè amb aquest creixement del moviment valencianista i del moviment catalanista i de tot això, se'ls podia desmuntar el pas aquest del franquisme a la monarquia borbònica, i evidentment no estaven disposats a que això passés. Per tant, van donar màniga ampla a tota l'extrema dreta, exactament igual que hem vist en el moment en què el procés arribava al seu moment culminant, amb l'aparició d'aquest munt de grupets ultres que es dedicaven a arrencar llaços grocs, etc, etc, i que mai ningú perseguia ni aturava, però en aquest cas, diguéssim, amb una violència molt major. A l'any 93, ell mor el 92, el 93 al País Valencià es van registrar 340 atemptats. Entre altres, bombes als locals del que seria la USTEC d'allà, que és la STPB, als locals de qualsevol grup que es mostrés públicament com d'esquerres o valencianista o catalanista, que seria més o menys el mateix. Per tant, el seu record a partir d'això, d'aquest centenari, doncs ens serveix una mica per tal de poder tornar a llegir l'obra, que crec que és la part més interessant, tot i que queda una mica malament potser acabar dient això, però per vergonya nostra l'obra avui està sent publicada amb uns preus prohibitius. L'últim volum de l'obra completa de Fuster val 100 euros pràcticament, i clar, si algú vol popularitzar l'obra completa d'algú amb aquests preus, és un volum a més pagat per la Universitat de València, la Diputació de Barcelona i l'editorial que l'ha publicat. I això evidentment és una cosa que no té ni cap ni peus. Si realment
algú tingués interès per popularitzar una obra com aquesta, que torno a repetir, és sempre incòmoda per al poder, per a qualsevol poder, fins i tot segurament per al poder de la futura República Catalana, doncs, si algú volgués popularitzar aquesta obra, la primera cosa que caldria fer seria precisament posar-la a l'abast de tothom amb uns preus normals, no un volum a 100 i l'altre a 75, que són els dos últims volums que han sortit publicats, que fa com a por d'agafar, perquè diu, si cau a terra i es trenca, i com fan pagar 50. Doncs, em sembla que és una mica la part aquesta que ens cal perquè aquests aniversaris, que dic, jo no he parlat de l'aniversari perquè és un altre tema, però que aquests aniversaris que d'alguna manera s'organitzen, doncs en aquest cas des de la Generalitat de Catalunya, des de la Generalitat del País Valencià, doncs tinguin alguna cosa més que no pas només l'anagrama, no? I dir que aquest any és l'any fuster. L'important són les idees, l'important són els pensaments, i els pensaments de fuster, torno a repetir, són tan incòmodes sempre que acaben doncs resultant doncs interessantíssims, perquè precisament fer incòmode la nostra existència als poderosos és una de les coses que ens diferencia, diguéssim, de la resta d'animals, no? Perquè si ens peguen i ens acotem, doncs estem responent amb un instint més o menys animal. Però si ens peguen i ens enfotem a la cara de qui ens està pegant, que és el que fa Fuster moltíssimes de les vegades, estem mostrant, diguéssim, aquella cosa que els seus referents, és a dir, que els inventors de l'assaig, que Montaigne, que és el seu màxim referent, però també Étienne de la Boétie, que és un noi molt jove, amic de Montaigne. Montaigne és el màxim referent de l'assaig a Europa, però és el màxim referent de l'assaig també per a Fuster. Pues, quan Montaigne va publicar els seus assajos, amb un volum molt ampli, el seu interior incloïa un text d'un amic seu molt jove, que havia mort a més molt jove, i que es deia Étienne de la Boétie. Étienne de la Boétie va escriure, quan encara tenia 16 anys, em sembla, 16 o 17 anys, un llibre que és bàsic també per aquest pensament dissident, que és el llibre de la no acceptació de la subjugació al poder. Aquest llibre que jo continuo pensant fantàstic és l'elogi de la desobediència. Aquest llibre que Fuster utilitza sempre, no només com a referent, sinó sobretot com a antecessor. I acabo ja amb una altra cita que me la invento, vull dir, perquè no la tinc aquí al davant i és llarguíssima, però que també forma part d'aquests assajos dels anys 50, que us torno a recomanar que els llegiu de tant en tant. A més, com que són dies, un dia es dedica per... hi ha un text, per exemple, que utilitzo molt a classe, que explica com es va inventar l'amor. Com els trobadors, al segle XII, van inventar el concepte de l'amor amb una llengua que ara, diguéssim, va de capa caiguda o a poc es va escolant i va desapareixent, que és l'occità, que era l'anglès del moment, que és la llengua en què cantaria segurament la Rosalia si estigués al segle XII, perquè realment era això, i com les formes d'estimar, que nosaltres utilitzem d'una forma normal, són un invent directament d'aquests trobadors. Com veieu, el pensament, diguéssim, és directament provocador, però amb aquesta provocació és on troba directament l'estímul primer per poder escriure. I allò que anava a citar és un altre textet d'aquests, que torno a dir, no el cito de memòria perquè no me'l sé, però que és un elogi d'un altre dels seus referents, d'una obra que és Gargantua i Pantagruel, que és aquesta obra magnífica sobre els excessos. Per què és impossible que Fuster sigui assumit pel poder fins al punt que ens rebaixin els preus dels seus llibres i facin festes a la Generalitat amb tothom mudat i arreglat parlant de l'important que va ser Fuster? Doncs perquè Fuster, els seus diaris i parlant sobre Gargantua i Pantagruel, diu unes frases del tipus de nosaltres som aquells que ens enriem encara dels pets, perquè els pets anuncien la merda.
i la merda és allò que utilitzem per parlar amb els que manen, amb els poderosos, amb els que ens demanen que escrivim tesis doctorals sobre qualsevol cosa per tal de que nosaltres, que som aquells dels pets, acabem netejant-nos el cul amb elles. És aquesta forma d'escriure tan bèstia però alhora tan lúcida el que fa que Fuster continuï sent assumible avui encara, no només pel seu voltant immediat, sinó per una amplíssima quantitat de lectors i lectores que el que busquin dintre del pensament, dintre de l'assaig i dintre de la filosofia. Ell deia que no feia filosofia perquè tota la seva filosofia tocava terra i, per tant, no formava part d'aquest pensament que va volant i que forma part de la filosofia occidental. Que la seva filosofia passava pel cos, que és un concepte que ara està molt de moda, sobretot a alguns llocs d'Europa, no a Itàlia, més aviat a França, amb alguns pensadors que dintre de la filosofia defensen que la nostra edat mitjana va ser una gran rentadora, que el que va fer va ser carregar-se tota la filosofia que no utilitzava el cos i separava les idees del cos. I per això, precisament, nosaltres en bona part som fills i filles de Plató i no d'altres pensadors que pensaven sobretot sobre el cos, sobre les necessitats del cos, sobre per què tenim cos, sobre per què, sobretot, els humans, abans que ànima o pensament, som cos. Pues Fuster venia d'aquesta tradició, l'assumeix com a pròpia i acaba doncs, dient això, que el seu pensament no existeix separat del cos. El seu pensament no existeix fora del cos. Per tant, el seu és un pensament que no forma part de la filosofia, diguem-ne, més estrictament occidental, que és aquesta que va rebutjar el cos a l'edat mitjana, reivindicant Plató i, en canvi, oblidant a alguns que van titllar i situar amb una etiqueta que és aquesta etiqueta de presocràtics, en què, d'alguna manera, la nostra edat mitjana es va desprendre de molta gent que es dedicava a pensar, sobretot, perquè sentia el cos. Fuster és tot això que acabo de dir i moltíssimes coses més, però he dit que si comencem a parlar i no posem punt final no acabaríem mai, per això ho deixo aquí i us convido a llegir Fuster més enllà dels preus prohibitius. Aquests, per exemple, estan baratíssims perquè els venen a les botigues de segona mà, però també a les llibreries, a les poques que queden a la ciutat, i per tant crec que sense anar a recórrer amb aquestes obres completes tan caríssimes, avui encara continua sent una festa agafar els seus llibres i llegir-los. Gràcies. Jordi, que et volem donar uns punts de llibre. Punts de llibre que li donem al Jordi. Gràcies per les teves paraules i la teva presència. Patrimoni mundial, terra escollida pel gran imperi dels romans. Imperial Tàrraco, les teves patxes són basades pel nostre estima mar, el blau mediterrani del gran imperi romà. Un dels va ser la capital per Florida i Florida, des fama internacional.